Enguany hem començat aquest projecte de recerca amb la Universitat Autònoma de Barcelona. Com podeu veure, consisteix en tenir ovelles per la vinya i aprofitar el benefici que ens porten els animals pastant d'una forma seminatural per al mig de les nostres vinyes. No? Ells ens aporten excrements, amb la qual cosa és una aportació de matèria orgànica que de forma natural es va compostant i es va reincorporant al terra, alhora que és una gestió natural també de la coberta, perquè van menjant tota aquesta diversitat d'herba que tenim, que hi ha un gran equilibri entre lleguminoses i gramínies, etc. Per tant, elles poden trobar tot l'aliment que necessiten i, si us fixeu bé, no toquen el raïm. Els hi ensenyem que no han de menjar-se el raïm. Llavors, com ho fem, això? Doncs se'ls hi ha donat raïm amb una substància que a elles no els hi agrada. I d'aquesta manera aconseguim que recordin que no poden menjar el raïm. I mentre tinguin substrat al terra verd, doncs elles menjaran del terra. Oi? Ei! Tenint molt clar que això és un sistema productiu, de cultiu, i que al final el que volem és treure un raïm de la màxima qualitat per fer els vins més expressius possibles, no?